el repte últim seria el de la necessitat de focalitzar i prioritzar les estratègies de recerca i innovació. I això crec que encaixa perfectament amb el model en el moment de la conjuntura econòmica que vivim. Aquesta conjuntura econòmica és el primer xoc fort del model de globalització dels última dècada i mitja. I passa per una crisi energètica forta, passa per una crisi alimentària forta i per la consciència global que hi ha un autèntic canvi climàtic. Això juntament amb temes estructurals que aborda Europa i Catalunya en particular, com l'envelliment de la població, les migracions, els problemes de salut, la seguretat i, òbviament, els temes del gaudi, de l'oci de les persones, marquen grans reptes dels quals, si Catalunya focalitza i és capaç de prioritzar aquells on som forts, on tenim empreses i on tenim recercadors, si som capaços de veure on nosaltres som forts i detectem aquests reptes que tenim al davant, Catalunya pot sortir enfortida de l'actual crisi econòmica. Altres en sortiran perjudicats. Catalunya apostem perquè en surti enfortida.